4 de gener de 1975, el cinema es va ajudar a Cardedeu, patia un important incendi que va destruir l'escenari i el material de projecció i deixant a Cardedeu sense cap sala de teatre fins al 17 de juliol de 1975. En aquella data, la sala reobria les seves portes com a cinema Club al Carrilet i projectava Tarzan i el misteri de la selva. Aquesta és una de les moltes anècdotes que formen part de la història del cinema de Cardedeu i que aquests dies podem conèixer gràcies a l'exposició organitzada dins els actes del Cardó Terror d'enguany. El cinema Montserrat, el Palas o el cinema Vegas formen part de la història d'un poble que, tot i les seves dimensions, va mantenir sempre un estret vincle amb el món del setè art. Tot això ve degut a un, esc a un escrit que hi havia en aquest llibret de Fira de Sant Nacional del 95, on hi havia una, un, bueno, un un petit escrit del Pere Comas en el qual parlava dels cent anys del cinema i de la història del cinema de Cardedeu i ens va picar la curiositat i vam dir, doncs, bueno, això ho tenim que, bueno, ho tenim que agafar i que la gent coneixi una mica més no? com nosaltres fem un festival de cinema doncs, com no, explicar una mica que Cardedeu va haver-hi una època va ser una època, no, però durant quasi 100 anys o cent anys del cinema, o cent deu, que és ara va ser important Fotografies i plànols dels antics cinemes, entrades, cartells i fins i tot les antigues butaques dels cinemes Barjo formen part d'aquesta exposició. Ben bé com si d'un viatge a través del temps es tractés, els cardedeuencs podran recordar les tardes de cinema a 125 pessetes i els cicles de terror, tot amb l'olor de les crispetes que podem menjar mentre visitem l'exposició. Jo m'he emocionat molt, jo soc molt, molt cinèfil, i m'he emocionat molt amb tots els programes que, que ens van cedir dels anys 50, 60, de tota aquesta, de tota aquesta passió que hi havia pel cine, de tots aquests programets eh, amb colors que sortien, que, que després m'explicava abans una senyora que ha vingut a veure l'exposició, que això, això, està molt bé, la, la, el tema de fer poble i de, i de, doncs, doncs de portar records a, a molta gent, a aquestes estampetes de color o els programes que jo mateix recopilava eh, durant els 90 i tal, i poder-los tenir aquí exposats doncs, doncs per fer com un tapís de, de les coses del de, de que ha donat el cinema a Cardedeu. Aquesta exposició ha estat el primer dels actes programats dins el Festival Cardo Terror de Cardedeu, que aquest any celebra la seva onzena edició. Quatre dies intensos amb un total de 12 projeccions, l'entrega del trofeu Audri, sessió de curtmetratges, l'entrega dels Premis TAC i fins i tot una sessió de cinema infantil. Veure, jo estic especialment il·lusionat amb, amb la sessió de Sitges, que és Traintobussant, que se surt una mica de lo que és la temàtica, perquè, aquest any, com deia, la temàtica són són les criatures monstruoses, però és una pel·lícula de zombis que només s'ha passat al Festival de Sitges, que ha arrasat en taquilla a Àsia, i que només s'ha passat, com deia, al Festival de Sitges, i aquesta és la segona projecció que es fa a Catalunya. I és una pel·lícula que és, que és molt dinàmica, no és molt gore, i, i de veritat que val molt la pena veure perquè és, és, és molt entretinguda i agradarà molt. La Setmana del Cinema porta a Cardedeu una agenda plena d'activitats que coincidint amb el festival es converteix en una setmana terrorífica. Fins i tot els comerços del poble transformen els seus aparadors per unir-se a un nou cardoterror, que aquest any dedica la seva edició a les criatures monstruoses de la història del cinema.